Els jugadors del Club de Futbol Reus Deportiu lamenten la insostenible situació que viu l'entitat. Per la seva part, el tècnic del Club Roig i Negre, Xavi Bartolo, s'ha mostrat més optimista a trobar una solució aviat que rebaixi tensions. El Consell d'Administració de l'Hospital Sant Joan aprova destinar més de 3 milions d'euros de les reserves de Jacosa per remoure la causa de dissolució del centre reusenc. El CatSalut gestionarà l'Hospital de Móra a partir del 2019. Els veïns del barri del Carme tapien tres edificis propietat d'entitats bancàries per evitar noves ocupacions. El col·lectiu veïnal ha quantificat en un centenar els immobles i solars abandonats en aquesta zona de la ciutat. Centenars de persones es concentren a la plaça del Mercadal en una manifestació de suport cap a les persones de Reus investigades pels fets del 3 d'octubre. Els manifestants animen a participar a l'aturada del 21 de desembre. Benvinguts al Notícies. Els jugadors del Club de Futbol Reus Deportiu no han acceptat el pagament de les nòmines per part de la Liga, ja que el club proposa una solució parcial que no és la desitjada per la plantilla. Així ho han manifestat aquest migdia en un comunicat que ha fet públic el capità de l'equip, Jesús Olmo. Els rojinegres han assegurat que aniran a competir en el partit d'aquest dissabte, tot i estar a favor de ajornar el maig davant del Córdoba. Afirmen que la mesura d'ingressar el capital necessari per evitar la marxa de jugadors no soluciona la situació de crisi que pateix el club i no serà acceptada en cap cas per la plantilla. La plantilla considera que una solución parcial convertiría el día a día del vestuario en un infierno, ya que prolongaría la agonía vivida hasta ahora. Gracias al convenio colectivo tenemos la opción de pedir la resolución de nuestros contratos y hemos decidido acogernos a este derecho porque entendemos que la situación ya es insostenible. Hemos llegado a una situación límite, después de tantas promesas incumplidas y viendo cómo algunos compañeros están viviendo una situación inadmisible para cualquier profesional. L'entrenador del Club de Futbol Reus Deportiu, Xavi Bartolo, confia que el partit contra el Córdoba d'aquest dissabte no serà l'últim. El rojinegre ha explicat que, tot i que les forces de l'equip se situarien al 70%, sortiran a competir. A la vegada, confia en una solució parcial per resoldre la mala situació econòmica que espera que es doni a conèixer aquest dilluns. El partit del Club de Futbol Reus contra el Córdoba d'aquest dissabte s'afronta amb un gran rebombori, però amb esperança per part del tècnic roig i negre. Xavi Bartolo considera que la Liga ha pres la decisió més lògica de mantenir el partit. Tot i això, lamenta la situació límit a la qual s'ha arribat i assegura que han estat treballant per afrontar un partit per al qual té l'esperança que no sigui l'últim. Si tu mires fredament, crec que la federació pren la decisió adequada i obliga a jugar el partit, que és el més normal. Amb molts petits detalls, aquest any no hem fet estalls per estalviar, per problemes tal, moltíssims, moltíssims detalls, i veient que després puguem ser capaços d'arribar a una situació així, per nosaltres és una mica incomprensible. Els que portem, ja et dic, fa molt temps aquí, veure el final d'un trajecte que nosaltres creiem que hauria de ser més llarg. Bartolo també s'ha mostrat convençut que el club serà capaç de trobar una solució parcial que, segons ell, podria presentar-se dilluns. Avui he vist unes altres cares i em dona, ja et dic, em dona confiança en que puguem tenir una solució. Les coses, quan s'arriba amb aquesta situació límit, de vegades el que no has aconseguit en 5 mesos ho aconsegueixes en 2 dies. I jo estic convençut que ara estem en aquesta situació. L'entrenador roig i negre també ha lamentat que, més enllà de la situació insostenible que viuen els jugadors, la resta de l'equip tècnic i de treballadors del club seran els que quedaran més desemparats davant d'aquesta situació. Així mateix, Bartolo ha vist amb bons ulls la manifestació convocada pels aficionats abans del partit de demà, la qual podria ser històrica. El Consell d'Administració de l'Hospital Universitari Sant Joan de Reus ha aprovat destinar 3,2 milions d'euros a favor del Centre Sanitari Reusenc per remoure la causa de dissolució que afecta l'Hospital Sant Joan de Reus. Aquesta mesura, ja aprovada pel plenari municipal, ja va ser utilitzada l'any 2016 per pal·liar el dèficit econòmic de l'Hospital Reusenc del 2015. Un cop superada la causa de dissolució, es continua avançant en el procés acordat amb la direcció del CatSalut per crear l'entitat de dret públic que ha de gestionar l'Hospital Reusenc. D'altra banda, el CatSalut també assumirà en els propers mesos la gestió de l'Hospital Comarcal de Móra.
Canviem de qüestió, el veïnat del barri del Carme ha començat la seva particular campanya per tapiar aquells habitatges que estiguin buits amb l'objectiu d'evitar noves ocupacions. Aquest matí se n'han tapiat 3, propietat d'entitats bancàries. Properament, l'entitat veïnal portarà al ple de Reus una moció per reivindicar la reactivació del pla de barris. Els veïns del barri del Carme de Reus s'han posat mans a l'obra després de denunciar la inacció per part de l'administració pública en qüestions d'ocupes. D'aquesta manera, són 3 els habitatges que han tapiat a la zona uns edificis que pertanyen a entitats bancàries. L'acció s'emmarca en una campanya que busca evitar noves ocupacions i que en aquesta ocasió ha tingut un cost aproximat per a l'entitat d'entre 300 i 400 euros. Una quantitat de diners que, sense gaire esperances, es passaran als bancs corresponents perquè se'n facin càrrec. Les màfies no les volem al barri, s'han proposat lluitar-ho i ho comencem a fer avui tapiant aquestes portes, que és el que es va aprovar a l'assemblea del 18 d'octubre. I no hem fet més que res, més que el que vam aprovar els veïns, de tapiar aquestes cases. En principi, avui se'n tapiaran 3. A partir d'avui, la tercera és la que veu a la meva esquena, és la que hi ha ocupes dins, molts és igual, els avisarem i la tapiarem també. Les conseqüències, doncs que les preparin les autoritats, que són els responsables, que nosaltres ja tenim les de veïns, ja n'hi ha prou després de 2 anys, i ara ja han aparegut per aquí jeringuilles i coses, i no volem jeringuilles, ni volem drogues, ni que venguin droga aquí al barri. Els veïns han fet recompte de les cases i solars abandonades al barri, una xifra que s'eleva fins al centenar. A partir d'aquí, asseguren que s'està redactant un informe que es passarà a tots els propietaris perquè se'n facin càrrec, però també als partits polítics, amb representació al plenari, perquè des d'allí s'aposti per reactivar el pla de barris en aquesta zona. Sí, l'Ajuntament no pot, que ja ens ho ha dit l'alcalde, que igual estan 10 anys o més aquí sense fer res. La veritat, el barri no pot esperar 10 anys. S'ha de tirar endavant la reforma del barri del Carme i que ho facin els privats, que ho farem. Tenim informes, hem parlat amb els promotors i els constructors, estan d'acord en què es podia tirar la reforma endavant. És un moment que fan falta, hi ha manca de pisos de lloguer i a la venda també, els pisos bé de preu, també podria funcionar. Per tant, amb un preu raonable i que l'Ajuntament, els solars, cobri el preu que els hi ha costat, els gastos que han tingut i para de comptar, que no anem a especular, es pot rehabilitar el barri amb un termini de 5 o 6 anys. Properament, els veïns volen avisar els ocupes de la cantonada del carrer de Sant Francesc per fer-los saber la seva intenció de tapiar també aquella casa. La setmana vinent, el Departament d'Urbanisme de Reus i l'entitat veïnal s'asseuran per tractar aquesta problemàtica. Centenars de persones s'han concentrat aquest dijous al vespre com a senyal de protesta cap a la decisió del jutge de mantenir les 6 persones de Reus imputades. La manifestació ha fet també una crida a una aturada general el proper divendres 21 de desembre amb motiu del Consell de Ministres convocat a Barcelona. Al voltant de 300 persones s'han manifestat a les portes de l'Ajuntament aquest dijous al vespre com a mostra de rebuig davant la decisió del jutge d'instrucció número 2 de Reus. Aquest dilluns es feia públic que dels 18 investigats pels fets del 3 d'octubre de 2017, el procediment judicial continuaria per a 5 d'ells, l'alcalde i 4 regidors més, així com també el mecànic Jordi Perelló, imputat per no voler arreglar el cotxe d'una policia nacional. Qualsevol persona, no?, podia caure aquesta repressió de manera indiscriminada i aleatòria només per exercir un dret que és legítim, que és el dret a manifestar-se i a cridar consignes totalment legítimes. La concentració convocada per diferents entitats independentistes també ha fet una crida a l'aturada general del proper divendres 21 de desembre arran de la celebració del Consell de Ministres a Barcelona. El dia 21 creiem que serà una aturada important, que hi haurà accions molt contundents arreu de tot Catalunya. Això és com un assaig per després, durant el judici, fer el cop definitiu. Diferents entitats independentistes estan promovent convocatòries de mobilitzacions d'iniciativa ciutadana pel dia 21, com és el cas d'un bloqueig de la ciutat de Barcelona per impedir el Consell, així com accions previstes a l'aeroport de Reus. La defensa dels representants públics imputats ha presentat un recurs a la darrera interlocutòria per posar en coneixement del jutjat la condició d'aforada de la diputada Noemí Llauradó. Aquesta condició, posterior a la causa per la qual se l'acusa, comportaria una automàtica inhibició del jutjat de Reus i el recurs hauria de ser resolt pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. El col·lectiu d'advocats voluntaris 1 d'octubre també ha afegit que seguirà amb la defensa de tots pels que es manté el procés obert, tret d'un, i han denunciat que la interlocutòria omet condicionants com les càrregues policials o els danys personals.
Dues professionals del Col·legi Públic d'Educació Especial Alba de Reus han iniciat un projecte d'adaptació de llibres als criteris de lectura fàcil. La primera publicació ha estat Animalades, de l'escriptora Judit Robert. La iniciativa està promoguda per l'Associació de Lectura Fàcil i també la Diputació de Tarragona, amb el propòsit d'apropar la lectura a tots els col·lectius que presentin dificultats. Animalades, així es diu el primer llibre adaptat a lectura fàcil que les professionals Susana Giné i Teresa Mateu han realitzat. Amb l'edició d'aquest primer llibre, la Diputació de Tarragona enceta la creació d'una nova col·lecció de publicacions destinades a un públic amb dificultats per a la lectura. L'adaptació s'ha fet amb imatges descriptives, a càrrec de Manel Huguet Mendizábal, i un seguit de característiques que el diferencien del model de llibres estàndards. Les pàgines no han d'estar marcades amb marges lineals de dreta i esquerra. Han de tenir uns espaiats. Les frases no han d'estar formatejades, hi ha d'haver imatges que ajudin a la comprensió del text, si hi ha algun vocabulari difícil s'ha d'evitar i si hi ha alguna paraula difícil d'entendre hi ha d'haver una acotació al costat on expliqui el concepte d'aquella frase. Aquest llibre, adaptació de l'obra de Judit Robert, és el primer d'una sèrie de publicacions que la Diputació ha encarregat a les dues professionals. Quan li van presentar a Diputació de Tarragona la idea de fer llibres en lectura fàcil, ells sempre van dir que no es quedaria només en un llibre, sinó que volien que la col·lecció fora més àmplia. Així és que estem molt il·lusionades. A la nostra societat, un 30% de la població pateix aquesta problemàtica per diversos motius. Per això volen expandir el concepte de lectura fàcil que té origen als països nòrdics i que localment a Reus no té massa visibilitat. I afegir un gra més en aquest àmbit d'edicions a lectura fàcil, que és un camp que no està prou conreat, no? Hi falten molt de material, hi falten moltes publicacions i nosaltres hem col·laborat amb aquesta. L'adaptació del llibre Animalades ja es pot adquirir en algunes llibreries de la ciutat. Expandir-se i normalitzar la lectura fàcil és el propòsit principal del projecte. Les Germanetes dels Pobres celebren el seu 150è, volíem dir, aniversari a Reus. La congregació va instal·lar-se a la ciutat l'any 1868 i des de llavors han acollit a més de 3.000 avis i àvies sense recursos. Les Germanetes ofereixen atenció i cura a aquestes persones ancianes i ho fan amb uns recursos escassos que es basen en la caritat i els donatius. José Rosselló era el alcalde que vivia en aquel tiempo y había solicitado a la congregación una casa en Reus, puesto que ya en España existían otras casas. En el año 1868, pues un grupo de hermanitas comenzó esta nueva obra, que para todas pues, fue de un gran valor porque había muchos ancianos que necesitaban ayuda. Hemos tenido la alegría pues, de contar los ancianos que más o menos han pasado por la casa durante estos años y hemos contado unos 3.200. Tratamos de hacer que los ancianos se sientan felices, que aprovechen de esta última etapa de su vida con todos esos dones y capacidades que el Señor le mantiene todavía, tratando de que esa familia que muchas veces no la tiene, la tengan en nosotros. Somos religiosas, hemos dedicado a nuestras familias para darle nuestra vida día a día ocupada en el servicio a ellos. Desde siempre hemos vivido de la colecta. Acogemos a los que menos tienen. Tenemos ancianos que no tienen pensión, otros tienen una pequeñísima ayuda y a uno se le encoge el corazón cuando ves que realmente no pueden pagar otras residencias, otros sitios con 600 y pico de euros. Ese dinero que a la casa aportan, que es el 85%, el 15% es para ellos, es insuficiente para poder mantener un edificio. Lo importante es que se encuentren en su casa. El anciano puede recibir las visitas de su familia y después, sobre todo cuando están muy graves o lo que sea, la familia se le advierte enseguida. Se intenta que no se desintegren de la sociedad y que estén eso, ocupados, animados, que sea su casa y que vivan en su casa felices. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part dels esports repassarem el proper duel del Reus Deportiu Miró, que s'enfronta al Liceo. No s'ho perdin. Fins ara.
El Reus Deportiu Miró es prepara per afrontar un dels partits claus de la competició regular. Els roig i negres visitaran Riazor aquest cap de setmana per batre el segon classificat de l'Hockey Lliga. Una victòria suposaria deixar enrere els gallecs, que empaten a punts amb els de Jordi García. La derrota del Liceo l'11 de setembre va fer molt mal als gallecs. Amb la victòria de la setmana passada davant l'Alcobendas, el Reus Deportiu Miró, que fins al moment era perseguidor en la distància del conjunt de Corunya, ha igualat a punts als segons classificats de l'Hockey Lliga. L'empat a la taula, però, es desencallarà aquest mateix diumenge. Verds i roig i negres es veuran les cares a Riazor en un partit de màxima rivalitat. El vencedor serà subcampió momentani de la competició regular. Hem començat la setmana molt contents també per la victòria de dissabte i la setmana passada també, perquè portem tota una trajectòria molt bona i aquesta setmana hem afrontat amb molta il·lusió i sabem que Corunya és molt difícil, que l'any passat el Reus va patir molt per anar-hi. Jo fa temps que no hi vaig jugar i tinc moltes ganes d'anar-hi i la veritat és que hem afrontat amb molta il·lusió. Un partit que arriba després que el Reus Deportiu acumuli fins a 3 victòries consecutives en l'última setmana. El maig suposarà el final del Tourmalet roig i negre, que ha enfrontat els de Jordi García amb rivals com el Caldes, el Lleida, el Porto o el Saint Omer en Lliga Europea. L'últim esglaó serà el Barça-Lassa, que visitarà el Palau el dia 22 de desembre a les 9 del vespre. Primer de tot, hem de pensar dissabte, diumenge. Després el Barça sí que... Sí que és veritat que jugant aquí a casa tindrem un punt més amb l'afició, segurament l'afició serà com el dia de Porto aquí a casa, que vindrà moltíssima gent i ens apoyarà molt, i sí que és veritat que és molt important el dia del Barça, però hem de pensar a diumenge, que tenim un partit molt, molt important. Els roig i negres han preparat l'encontre a consciència i no podran disposar encara de César Carballeira, que compleix sanció per agressió. L'ex dels Verds es perdrà el maig d'aquest diumenge, que arrencarà a 1:15 del migdia. Arran de l'any Reus Ciutat de la Música, la Biblioteca Central Xavier Amorós ha posat en marxa la iniciativa A Punt de Música, una cita entre els amants del quart art, que volen ampliar els seus coneixements sobre algunes de les peces musicals més populars. Aquest mes ha estat el torn del cant de la Sibil·la, que ha anat a càrrec del director Xavier Prestrana. Un club de lectura, però portat a l'estil més musical. Aquest és l'objectiu principal d'A Punt de Música, la nova iniciativa cultural de la Biblioteca Central Xavier Amorós de Reus. I és que, malgrat que fa anys que des de l'entitat s'intenta organitzar una activitat relacionada amb el quart art, ha estat arran de l'any Reus Ciutat de la Música quan s'ha acabat donant el pas endavant. Una iniciativa amb la que també es vol deixar constància que les biblioteques no són només llibres. La biblioteca l'associem sempre amb temes de llibres i de lectura, però també hi ha una part molt important que és d'audiovisuals, doncs, no? De música i de cinema. Llavors pensàvem què és el que podíem fer, i quan es va fer aquest anunci de la Ciutat de la Música, doncs vam veure que era una oportunitat per pensar un projecte, i així va néixer A Punt de Música. Una activitat coordinada pels professors de l'Escola de Música del Centre de Lectura, que està molt relacionada amb la programació musical del territori. I és que abans d'escoltar alguns dels concerts programats, els assistents d'A Punt de Música podran descobrir la història i les curiositats que s'amaguen al seu darrere. Per aquest motiu, aquest mes de desembre s'ha escollit el cant de la Sibil·la, una peça històrica que s'interpreta per les festes de Nadal. Aquest cant és important perquè es va estar fent en el sud d'Europa, sobretot, durant 600 anys, més o menys des del segle IX-X fins al segle XV. El que passa que amb el Concili de Trento es van prohibir aquest tipus d'actes dins l'Església i en tots els llocs es va deixar de fer, a excepció de Mallorca i de l'Alguer. I fa relativament poc la UNESCO va declarar el cant de la Sibil·la com a patrimoni material de la humanitat. I a partir d'aquí se n'han produït diverses recuperacions a altres esglésies i catedrals, sobretot de Catalunya. Una peça que a Reus es podrà escoltar el pròxim dilluns 24 de desembre al Santuari de la Mare de Déu de Misericòrdia. No obstant, A Punt de Música no s'atura aquí, i és que la pròxima cita serà el 9 de gener per parlar de Carmina Burana. La Masia de Castelló està última en els darrers detalls de cara a la propera edició del Pessebre dels Estels, un esdeveniment que enguany arriba a la 21a edició i que se celebrarà els dies 23, 26, 29 i 30 de desembre. Les persones que visitin enguany el 21è Pessebre dels Estels de la Masia de Castelló, previst per als dies 23, 26, 29 i 30 de desembre, s'hi trobaran millores en els espais i en les escenes, segons ha avançat l'Associació Masia de Castelló. Aquesta entitat, que és la que organitza l'esdeveniment amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, representarà 39 escenes gràcies als 300 actors i més de 150 col·laboradors que faran possible que aquest poble medieval del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant recuperi, com cada Nadal, la seva vida.
L'horari de visita serà de les 6 a 8:45 del vespre. Les entrades es podran comprar online a masiacastelló.cat o a Castelló mateix en arribar al poble i tindran un preu de 5 euros per als nens d'entre 4 i 9 anys i de 8 euros per a la resta de públic. Per als menors de 4 anys l'accés serà gratuït. El preu de l'entrada inclourà un petit berenar que s'oferirà en una gran carpa. Enguany Castelló, gràcies a l'esforç de l'associació i a la inestimable col·laboració dels veïns, encara el futur amb optimisme. Actualment els treballs de desenrunament continuen centrant-se en la reconstrucció de Cal Santo. Des d'aquí doncs, animo el municipi que ens pugi a veure, que el que vulgui col·laborar, portes obertes, i que, doncs, que tenim 4 dies per tornar a disfrutar des de la Masia Castelló, de l'ambient, de l'olor de la fusta, no?, de la carbonera, dels focs i bueno, doncs que es puguin pujar a visitar-nos, que és per això ho fem, perquè la gent visca uns Nadals diferents al nostre municipi. En aquesta 21a edició, els visitants també podran participar en el concurs d'Instagram que convoca la regidoria de Turisme per tercer any consecutiu amb els hashtags Pessebre dels Estels 2018 i Masia Castelló. Els participants podran optar a 3 premis. I amb l'apartat cultural posem el punt final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem avui a les 8 amb més notícies. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreus.tv.cat, i mitjançant les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. El vent i l'arribada d'algun ruixat diumenge seran els protagonistes d'aquest cap de setmana. Demà dissabte tindrem un dia completament assolellat, a diferència de diumenge, quan tindrem un cel mig ennuvolat i amb estones de sol, sense descartar algun plogim durant mig matí i migdia. Les temperatures màximes seguiran en la mateixa línia, a excepció de les mínimes, on tendiran a baixar entre 1 i 3 graus, novament amb força fresca a la nit i primeres hores i suavitat a les hores centrals del dia. El vent bufarà moderat de component nord-oest dissabte i l'endemà es reforçarà amb cops entre 40 i 80 km/h.